Bevor ich zu der internationalen Jugendbegegnung kam, wusste ich nicht viel über die Kulturen von England, Schweden oder Spanien und ich war mir nicht sicher, ob sich so unterschiedliche Nationen verständigen und vor allen Dingen verstehen können. Before I came, I didn't know how everyone was going to get along. I didn't know whether everyone would be friends, how the countries would react to each other. Bé, abans de venir pensava que el procés de conèixer-nos els uns amb els altres seria com molt més difícil, molt més lent, però el que em va sorprendre és que la primera nit ja estàvem tots junts al costat del llac, parlant com si fóssim amics de tota la vida. Innan jag kom så trodde jag att vi skulle bo mitt i skogen och typ, jag vet inte vad, bo i någon liten stad någonstans, men det visar sig att vi bor i en fin stad och det är många trevliga människor och allt är jättebra. But now I'm here, everyone seems to be getting along great and I'm having a really good time. Ich wurde sehr positiv überrascht und nehme sehr gute Erfahrungen mit, habe einige Wörter gelernt in den verschiedenen Sprachen und hoffe, dass wir uns alle bald wiedersehen. Jo crec que l'últim dia serà tot molt, molt trist perquè ens haurem d'acomiadar, però espero que ens tornem a veure una altra vegada. And I'm not